Les coses, quan les veus, tens un coneixement de primer impacte, no? Dius, això és interessant, això té... Aquí darrere hi ha alguna cosa, hi ha substància. I després, de mica en mica, vas descobrint, vas aprofundint i veus el discurs, veus el sentit de tot plegat, i això és el que realment et madura la teva visió de l'obra, la teva visió de la vida. A darrere també intueixes com és aquest personatge que fa aquesta obra. Ell parteix, en certa manera, d'unes arrels constructives, passa pel minimalisme i el postminimalisme i agafa d'aquests corrents la part més rígida, no la part més tova del postminimalisme, sinó la part més rígida, és a dir, tot allò que concerneix l'estructura. I a partir d'aquí afegeix color, a partir d'aquí ell podria treballar perfectament amb ordinador, ell podria treballar perfectament a partir de màquines de càlcul, però prefereix afegir-hi aquell fet a mà, aquella dimensió manual que sempre dona una vibració emotiva, que incorpora el temps. Jo l'emmarcaria dins d'un minimalisme, però no sé si hi ha una paraula per definir-ho, però és un minimalisme amb valors pictòrics, o sigui, càlid, no un minimalisme fred, sense donar-li cap valor a la part pictòrica de l'obra. Estic treballant amb elements mínims, que són les rectes i les corbes i els punts, que és els mínims elements geomètrics amb els quals pots treballar. És aquesta introspecció i aquest donar-li volta sempre a una sèrie d'elements molt senzills, molt bàsics, serialitzats, multiplicats, que donen una molt curiosa sensació de contemplació. Treballa el que és el camp visual de l'estructura, la superfície de la tela, la geometria, i acaba evolucionant no només en relació al moviment de rectes o al moviment de corbes, sinó també aplicant la secció àurea o el nombre d'or, que és una manera de regular l'espai, però no només l'espai construït, artificial, sinó també el nombre d'or també regeix moltes de les lleis de la natura, no? I per tant, ell intenta també explicar aquest món, tant l'orgànic com l'inorgànic, a partir de les regles geomètriques internes que regeixen el món en el que vivim. Ell està, no sé si conscientment, però descobrint la harmonia, el ritme interior de la naturalesa, que em penso que és un dels temes que sempre li ha agradat. I, esclar, arribes a un punt en què la cosa més mental, més racional, més geomètrica, està empaltada amb la vida. O sigui, és el que podríem dir és l'harmonia de les estrelles, l'harmonia de lo micro i del macro. Bàsicament aplico la secció àurea, per exemple. La secció àurea està repartida per tot arreu dins de la natura. És una proporció que divideix la totalitat d'un segment en dues parts de la manera més estètica possible, més bella. No és l'avorriment d'un eix de simetria que la divideix en dues parts iguals, sinó que el total és a la part més gran, igual que la part més gran és a la part més petita. I tothom, més o menys que li ha interessat la geometria, l'ha fet servir amb les seves composicions. Potser sí que sigui una obsessió, però d'obsessions el món de l'art està ple.
és una barreja de barroc en quant a complexitat, però a la vegada és d'una simplicitat, d'un classicisme i d'una puresa perfectament matemàtica, geomètrica i minimalista. Proporcions, de variacions, de combinacions, de tots aquests elements estan dins de l'estructura de l'obra, que és la part que no es veu. De l'obra potser el més interessant és el que no es veu. I la part final és producte de les estructures matemàtiques que sustenten el resultat final. Aquest treball rigorós, objectiu i aquesta visió del món a través de l'estructura, a través del que és geomètric, sense abandonar l'emotivitat del color i la percepció sensible de les coses a través de la línia, a través de la corba, de la recta, de la vibració, de la pinzellada, d'entrar, diguem-ne, més al detall d'aquest treball que jo valoro en la mesura que crec que té una singularitat, un rigor i una rellevància que s'ha de dir. L'Artur Aguilar és un artista pou, és un artista de fondària, d'extracció profunda.